vaig a fer la diagonal primitiva BA de les extremitats superiors. El meu pacient és en posició de decúbit supí, amb una flexió dels dits, una flexió de canell, una pronació de l'avantbraç, una extensió de colze, una rotació interna de l'espatlla i una adducció. La posició del pacient al final del moviment, és a dir, a la posició A, és una extensió dels dits, una extensió de canell, una supinació de l'avantbraç, una extensió de colze i una abducció i rotació externa de l'espatlla. El fisioterapeuta ha de fer una resistència sobre el pacient. Aquesta resistència es fa amb una pinça a nivell de la cara dorsal de la mà per resistir a l'extensió dels dits i del canell i per la supinació. I amb l'altra mà la resistència es fa al final del moviment al nivell de la cara dorsal del braç per resistir a l'abducció i la rotació externa de l'espatlla. Vamos a fer el moviment. Estira els teus dits, estira el canell, fem la supinació i fem una resistència aquí per l'abducció i la rotació externa. L'objectiu d'aquesta maniobra és de potenciar la musculatura i de millorar els moviments de la vida diària. Vaig presentar la maniobra per un patró trencat de la línia primitiva BA de l'extremitat inferior. El pacient es troba en posició de decúbit supí, amb una extensió i adducció de maluc, una extensió de genoll, una flexió plantar del turmell, una flexió del peu i una flexió dels dits. La posició final del pacient és una flexió de maluc, una adducció i rotació interna de maluc, una flexió de genoll, una flexió dorsal del turmell amb una extensió del peu i dels dits i ja està. El pacient és al bord de la taula. El fisioterapeuta ha de fer una resistència a nivell del maluc i a nivell del peu. El polze a la cara dorsal del peu i els dits a la cara plantar. Quan el pacient fa la flexió de genoll, la mà canvia de zona i la resistència es fa a nivell de la part interna de la cuixa. Estira els teus dits, el teu peu, aquí, flexiona el genoll i fem la resistència i ja està. La finalitat d'aquesta prova és de treballar la triple flexió i és per pacients amb dificultat de marxa i on pujar i baixar escaleres.